M'apassiona la cuina i sóc una persona creativa i tenia ganes de que professionals del sector em seguissin formant en aquest àmbit i això és el que he trobat a Direcció de Cuina. En Direcció de Cuina formem a futurs gestors de negoci i els formem utilitzant una gran part pràctica també. Per exemple, al segon curs realitzem el projecte que engloba una gran part d'assignatures, moltes d'elles pràctiques. Al final fan una creació d'un negoci de restauració. Són uns estudis molt dinàmics perquè fem molts seminaris, fem moltes pràctiques, venen professionals de fora i d'aquesta manera veus més de prop el que és el món laboral. Si t'apassiona la cuina i et vols dedicar al món de la restauració, nosaltres t'ajudarem a fer el procés per aconseguir-ho.